l'inició en l'activació d'un protocol contra l'assetjament, ja sigui d'una administració, d'una empresa o d'una universitat, és violència institucional. Qüestionar el testimoni de les dones per com anaven vestides, per si anaven soles o si era una determinada hora, és violència institucional. Com també ho és fer repetir múltiples vegades a les afectades la descripció dels fets. I aquests en són només alguns exemples. El que és important per l'espai que representa aquesta comissió és que sapiguem enfrontar-ho i compartim, segur que sí, que cada situació de violència institucional suposa una greu distància entre els drets reconeguts i els drets efectivament gaudits. Per tant, implica una fallida de l'obligació de garantir les condicions que permetin a les dones en situació de violència masclista reconstruir les seves vides. I aquí una idea també que tenim molt clara des de la Conselleria, i és que no són les dones les que han de recórrer incansablement als circuits institucionals per obtenir una resposta integral, sinó que som els poders públics els que hem de respondre de manera àgil i eficaç a les necessitats de les dones per poder garantir els seus drets. És a dir, hem d'actuar amb diligència deguda. Com deia, aquesta és la paraula clau de la sessió d'avui.